En base a un preacord amb Junts per Catalunya, donarem suport a la investidura del Jordi Sánchez. Aquest suport amb en Jordi Sánchez té una clara finalitat, de posar fi a l'article 155, de posar fi a aquest govern, no?, de quatre diputats al Parlament de Catalunya, a aquest govern del Partit Popular que va prenent decisions polítiques, que les pren a mesura que va passant el temps. I, per tant, per nosaltres, ho hem dit sempre, la nostra prioritat és acabar amb el 155 i recuperar les institucions democràtiques del nostre país per posar-les al servei de l'interès general, al servei dels ciutadans d'aquest país. Per tant, en base a aquesta finalitat, amb aquest preacord que tenim avui amb Junts per Catalunya, nosaltres el que farem serà donar suport a la investidura del senyor Jordi Sánchez.